Gabri, bona nit. Primera valoració d'aquesta victòria, entenc que el típic partit que es fica de cara molt fàcil, l'eliminatòria en general s'acaba de ficar de cara completament. Valoració d'aquesta victòria, que pel marcador sembla una victòria còmoda que no s'hi sap. Sí, com has dit, content per poder passar aquesta eliminatòria contra un gran equip. Tot i el resultat crec que ens ha ficat les coses difícils. A casa se'ns va avançar el marcador i al final vam poder treure aquest resultat positiu i avui, com dèiem a la prèvia, era un partit en el que havíem de sortir amb la tensió necessària perquè sabíem que ells buscarien ràpid intentar ficar-se al partit amb un gol, no? I que això ens obligava, el resultat del 3-1 ens obligava a venir amb tensió aquí. Per sort ens hem pogut avançar molt ràpid, amb 2 gols bastant ràpid i això ha fet que ens donés una certa tranquil·litat, no? La primera part força positiva pels 2 gols, per una mica per tot, i després la segona part crec que ha sigut un partit en el que pots caure amb el resultat ja una mica encarat al partit, pots caure el que hem caigut, que ha sigut no fer les coses que havíem de fer, no continuar sent serios, no jugar fàcil, fer partit que estigués més a camp contrari que el nostre, i no ha sigut així. Quasi bé la segona part s'ha jugat bastant més o quasi igual als 2 camps. No hem sabut controlar el partit, la segona part, i no em quedo satisfet amb els segons 45 minuts. Amb els primers sí, amb els segons no, i una altra cosa positiva, que és la porteria zero, que potser és el més significatiu d'aquest partit. Sí, Gabri, que no t'has quedat satisfet amb els últims 45 minuts en la segona part, que els ja has dit als teus jugadors de la mitja part que has vist com ens ha comprat a la segona part. No, al contrari, a la mitja part crec que hem fet un partit seri, hem entrat bé amb la tensió que requeria el partit, ens hem avançat al marcador amb aquests 2 gols, però a partir d'aquí jo crec que havíem d'aprofitar aquests 45 minuts per seguir creixent en confiança, i crec que no ho hem fet en aquest aspecte. Hem perdut moltes pilotes, hem arribat poc, crec que era aprofitar aquests 45 minuts per treballar de cara al partit de diumenge, i no ho hem fet. M'ha donat la sensació de fora de que no teníem l'atenció a la primera part, en els duels, perdíem, saques de banda ens sortien cada vegada fàcil, s'aproximava amb facilitat a porteria nostra i nosaltres n'acabàvem d'estar dins el partit com jo crec que haurien d'haver estat els segons 45 minuts. T'ho preguntava ahir, Gabri, tu ara has fet referència a aquesta porteria a 0. Víctor Vidal ha intervingut amb dues accions aparentment senzilles, que a les mans és un fet que tu també has destacat, que els porters no han pogut intervenir d'aquests partits, però ens quedem amb això, amb aquesta sensació de com a mínim el Casillas de Lleida hauria un 0. Sí, ja t'he dit que possiblement el més positiu, evidentment, a part de passar l'eliminatòria, ha sigut la porteria 0 d'avui, i a part d'això el que has dit, que els porters han pogut, en aquest cas el Víctor ha pogut intervenir, perquè al final els pobres estaven també una mica, com vam dir, no sé si va ser amb tu, estaven una mica frustrats en aquest aspecte, de que quasi bé no havien intervingut res, cada vegada que havien arribat a porta l'equip contrari havia sigut gol, i avui han tingut aquestes 2-3 intervencions, i a veure si això té continuïtat, aquesta porteria 0. Sí, aquest divendres sorteig, no sé a hores d'ara si tens algun rival predilecte o més enllà de poder evitar desplaçaments poc productors per a l'esportiu, igual és molt objectiu que hi ha sorteig. Sorteig que sigui el que surti, la veritat que cap preferència. Evidentment, si és un rival per proximitat que sigui proper, millor, en cas que ens toqui jugar fora, i a partir d'aquí res més. Crec que, ara ho parlàvem amb alguns, crec que el fet que sigui a partit únic el fa més emocionant. Jo crec, personalment, ho trobo que és bo per l'equip, que sigui un partit, i després que sigui fora a casa,
bueno, podríem trobar coses a favor de jugar a casa i coses en contra i bueno, pues, un sorteig que esperem a divendres que sigui, pues, com t'he dit, sobretot que si hem de jugar fora que sigui un equip el més pròxim possible. Sí, tornant una mica al partit d'avui, m'havia passat, si no em corregeixes, avui has abandonat una mica la defensa de tres centrals amb models més fix al pivot. Què buscaves amb això? Provar una mica un dibuix diferent i si t'ha convençut com has vist el partit de models? Sí, bueno, tot i que ha sigut d'entrada aquest dibuix, el 4-3-3, en molts partits, o sigui, aquesta posició de Yasser, que ha sigut el més habitual, també s'ha convertit en aquest 6 o en aquest pivot, no? O sigui, ha sigut un canvi, sí, moltes més, bueno, quasi bé tots els minuts del partit avui ha sigut una defensa més de 4 i pivot, i en els altres partits moltes vegades és una de 5, que en moments determinats el pivot, Yasser o Modes, s'incorpora a la línia de mitjos. Bueno, proves, jo crec que aquests partits també ens han de servir per veure coses, per veure proves, sempre ho he dit, depenent dels jugadors que tens, fer aquesta estructura i content perquè hi ha hagut coses que m'han agradat.